Ei, Carla, què tal? No ho sé, ratllada. Quin sentit té la vida, Carlos? Home, doncs de 5' a 3', no? Suposo. Ei, què fas per aquí? Doncs mira, que aquesta tarda vaig a una manifestació contra la ETA. He fet aquest cartell, què et sembla? ETA, no. Està ben buscat, m'agrada. Ai, saps de què m'he enterat? De què? Doncs que l'altre dia l'Oxigen i el Potassi van quedar junts i es veu que els hi ha anat ok. Ah, sí? Doncs Sí. una setmana abans l'oxigen havia quedat amb en magnesi. Què dius? Oh my god! Sí, i a sobre li va dir de sortir el nitrogen i li va dir que no. Oh, és que no m'estranya, Des de que l'Oxigen es va juntar amb el ferro, que està molt feo. Què fas aquesta nit? Doncs no ho sé, tinc molta feina a fer. Va, vols venir de festa? Va, no ho sé. Va, que jo in vitro. Sí? Va, doncs anem. anem-hi. El gel més ràpid. El gel més ràpid, tema 3, aquí té un bon promotor. Vale, i el més lent? Que és el cascó. Vale, i quina és la fórmula química del vi? Seria 2B4. Ai, 2B4. Vale, merci. ¿Qué le diu una célula eucariota a una procariota? Antes muerta que sencilla. Qui ha llançat el guix contra la pissarra? Ha estat ell, profe. Tío, a mí no me rayes, yo lo decido. Tio, no diguis mentides, no? Ya, tienes razón, lo siento. Què li diu un pat subatòmic a un altre? Quark. Marta, dime un número del 1 al 22. 13. Carla Torrent. A la pizarra. Dibuja un átomo. ¿Vora la pizarra? Sí. Chemicals, we are, we're all chemicals, we